anava molt a missa, perquè ma mare era molt beata, jo anava tots els diumenges a missa. Sentia les abueles allí, Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. ¿No le sentiu així, Nibi? Les abueles del Pai se senten a Nibi. 8 i 9 de juliol va ser una cosa espectacular, se'n recorda de la visita del Papa a València? Me cago en... Jo ho vaig viure. Ahir se m'han anat, jo què sé, una visita barateta, barateta. Això de veres. La visita que dius, això què ha costat? Diu, és del que fa... No, vamos a sacar cuenta. Ja ho sé que no tornaré a ir, perquè tinc que fer. Espera. Un capità Mora del Coll, la gent creu que ho vam pagar nosaltres. És mentira, això no ho vam pagar nosaltres, això ho va pagar tot un capità Mora del Coll. Uno molt beato que m'ha dit, anem a veure. Jo el conec, jo li vaig dir, és que volen que vingui el papa, va dir, anem a veure, això del papa, això que va. Va dir, el capità Mora va dir, no s'ho va enterar, va dir, això que va. I després va dir, no, tot. I després va dir, jo ho pago. I després va dir, el papa mòbil també. Però això sí que hi havia diners. Això ho he vist jo. Jo vaig veure això. València estava ple de peregrinos. Això és un peregrino. En sèrio, oficialment hi havia 1,5 milions de peregrinos. Que dius, a veure si reventeu! Força brusa que un polític és xicotiu, campechano, tu te l'agarres de Xina, te'l poses ahí, te les paretes de Xina. Jo li ensenyo paraules, li ensenyo a dir coses, dic, mira, digues, aleshores, gairebé. Ja vos ho expliquem. Si Joan Pau segona no ho coneixia, el Ratzinger és una cosa que jo me l'imagine. Aquí és un poquet aixina, un poquet. Aixina, una poqueta torta, aixina. En el tuñet ahí. I a més portava sabatetes roges de xaval. I jo li vaig dir, coqueto. Qui és, mira, per acabar, qui estava allí esperant-lo, allí a les escaletes de l'avió? La primera, qui estava? Això ho va sentir jo perquè no, perquè va sentir, home! Juanito! El papa només va poder fer això. ¡Salve cuerpo!